Bona tarda, benvinguts a una nova sessió de l'EMA Schools EdChange. Aquesta sessió la dedicarem a l'educació emocional. Parlarem, contrastarem algunes de les sessions anteriors que d'aquesta setmana de l'EdChange hem parlat, ha sortit a la intel·ligència artificial, i aquesta sessió la volem dedicar més a la intel·ligència emocional, per dir-ho d'alguna manera, d'acord? Volem, amb la companyia de les tres professionals que m'acompanyen, que ara mateix us presentaré, volem reflexionar sobre el que significa aprendre a viure i a conviure, a gestionar les emocions, els efectes, a lidiar amb el conflicte en l'era digital, és a dir, en un món hiperconnectat, i pensant en l'escola i pensant en les famílies i pensant en els docents i pensant en els alumnes i pensant en tota la resta de comunitat que hi ha al voltant de l'escola. També només voldria, també, preparant aquesta sessió, vaig llegir una cita d'un llibre del 1762 de Rousseau, de l'Emili o l'educació, que em va agradar molt perquè crec que és una pregunta i és una qüestió fonamental, aquesta que tractarem avui en aquesta sessió, que és al voltant del que Rousseau va posar en el personatge de l'Emili, que bàsicament al final la idea principal d'aquest llibre, d'aquest tractat sobre el fet de formar persones, l'ofici que ha d'aprendre l'Emili no és altre que el de viure. Llavors volem parlar d'això. Què vol dir aprendre a viure en el segle XXI? Per parlar de totes aquestes qüestions tenim la Montse Jiménez, a la Mercè Gisbert i a la Maria Pakowski. Us explico com hem estructurat la sessió, que és com la resta de sessions que ens han precedit i les que vindran la resta de demà i divendres, que acabarem aquest cicle de xerrades. Ara donarem un espai a cadascuna de les ponents perquè expliquin la seva perspectiva sobre aquesta temàtica, i després obrirem una estona de conversa i debat, i ens encantaria que dues coses, i em dirigeixo a vosaltres, a l'audiència. Una, que si teniu a bé de comentar qualsevol cosa per les xarxes socials, a Twitter i de més, feu servir el hashtag #EmaSchoolsEdChange, i si teniu preguntes, feu servir el chat que teniu a disposició per compartir preguntes, inquietuds o dubtes que pugui traslladar a la Maria, a la Montse i a la Mercè. Dit això, Montse Jiménez. La Montse és professora de secundària de l'Escola Baduna Prats de la Carrera. La Montse és membre de l'equip d'innovació i formació de la xarxa de centres de Baduna Catalunya Educació i coautora, juntament amb Eva Bach, d'un llibre, el tinc per aquí, el llibre Mares i pares influencers, 50 eines per entendre i acompanyar adolescents d'avui, de l'editorial Grijalbo, i també ha co-creat diverses propostes psicopedagògiques basades en treballs de camp, 17 punts per ajudar els adolescents a transformar emocions difícils, 10 orienta consells per escollir estudis i 12 actituds educatives en clau emocional que ens demanen els i les docents, adolescents. Montse, tot teu, com vulguis. Moltes gràcies. Gràcies, David. Gràcies a tot l'equip i bona tarda a tothom. Bé, és un honor, no?, compartir taula i paraula amb la Mercè Gisbert i amb la Maria, amb qui compartim i hem compartit inquietuds, no?, de diferent tipologia. I ara comentàvem que justament ens hem conegut primer per les xarxes. Jo crec que això ja passa avui en dia, no? Segurament en algun moment d'avui, de la nostra conversa, parlarem d'aquesta dualitat, d'aquesta realitat híbrida, no? Aquesta dualitat híbrida, aquesta personalitat que tots tenim. Per tant, nosaltres també la tenim. Resulta que ens hem conegut també a les xarxes i anem compartint espais.
En tot cas, tu has fet la introducció. Jo sí que volia dir primer una mica amb la condició en què parlo, no? Perquè jo tampoc sóc especialista en educació emocional, però sí que és cert que quan treballes de determinada manera a l'aula veus que hi ha certs aspectes que és una condició bàsica, no?, per l'aprenentatge, i a mi en aquest sentit m'ha ajudat molt. L'Eva Bach, al costat d'ella, doncs bé, vaig aprendre, no?, i he crescut amb tot aquest tema. Primer varen treure diferents documents per començar tot, no?, després dels malaurats atemptats a Barcelona del 2017, on ja vam treure un document després de fer recerca i entrevista amb adolescents sobre 17 punts per capgirar emocions que havien sorgit a partir del 17, i a partir d'aquí hem anat elaborant sempre diferents documents que poden ajudar educadors i educadores també, no?, en diferents condicions, ja sigui de docents o mares i pares, a orientar una mica la nostra tasca. La nostra feina ha estat sempre a partir de la recerca, no?, recerca en format de qüestionari, d'entrevistes amb joves de diferents edats, de diferents trajectòries, de diferents entorns, i per tant tot això ens ajuda molt a configurar el nostre treball, perquè al cap i a la fi, jo crec que avui també ho parlarem, no?, tot va parar allà mateix, és a dir, amb la gestió personal que un fa de les emocions i de tots aquests conceptes que avui en dia ho travessen tot, com és l'autoestima, l'assertivitat, la mateixa felicitat, no?, l'expressió de les emocions. I en clau docent, doncs, tot aquest recorregut m'ajuda molt, no?, a l'aula, en el dia a dia i sobretot a fomentar un aprenentatge que per als alumnes, doncs, sigui realment vivencial. Clar, avui parlem de destreses socioemocionals i parlem també de digitalització, no? Jo ho deia al principi, la digitalització connecta. Connecta les persones, connecta les ciutats, connecta les comunitats, i a mesura que ha anat connectant, pensem, no?, que ha augmentat el potencial de l'individu i el potencial de la comunitat. Però, clar, també augmenta la incertesa, no? Incerteses, potser feines, no?, amb el que passarà. Augmenta la complexitat de les relacions, la complexitat també de l'aprenentatge, i augmenta la vulnerabilitat, no? I això és així perquè ho veiem també dia a dia. Sabem també avui que preparar només per habilitats tècniques o destreses acadèmiques no garanteix l'èxit dels individus, i en el nostre cas, doncs, dels infants i joves que han de ser ciutadans i ciutadanes, doncs, responsables. Per tant, tenim aquest pilar de la digitalització i tenim també les habilitats que dèiem ara, doncs, socioemocionals, no? Clar, aquí hi ha tres coses que m'agradaria destacar. Una primera, que estem parlant d'elements que no són tangibles i venim d'una tradició on estem molt acostumats a quantificar i a mesurar, no? Per tot això després també acabar avaluant d'alguna manera. Clar, quan parlem de perseverança, quan parlem de lideratge, quan parlem d'empatia, d'equilibri emocional, tot això no és tangible. I, per tant, costa molt pensar, no?, en quin moment tot això ha d'anar entrant a les aules, en quin moment també s'ha de treballar i com des de les famílies, i com es pot quantificar, no?, com pot ajudar a saber, doncs, que un infant i jove està assolint tot això. En el segon, per tant, primer, aquesta no tangibilitat. Després m'agradaria pensar que hem de passar del concepte del capital social, no?, que deia Robert Putnam, no?, el bonding social capital, no?, el que deia, doncs, bueno, aquí estem nosaltres amb la nostra família, tancat amb el nostre grup, amb experiències similars, amb unes normes culturals que compartim, amb objectius. Clar, de tot això hem d'anar passant cap al bridging, no?, cap a fer ponts amb altres tipus de famílies, altres tipus de maneres de ser i fer, altres comunitats. I aquesta és la mirada que avui en dia també hem de tenir, no?, una mirada oberta als altres. I tercer punt és el punt de la regulació. Clar, hem de parlar inevitablement de com això ho regulem. Parlem de regulació del pensament, parlem de regulació de les emocions, parlem de regulació del comportament, de regulació dels aprenentatges. A mi m'agrada molt quan parlem de totes aquestes habilitats socioemocionals, el model que citava l'OSDE, no?, en el darrer estudi que va fer, on les categoritzava en 5 categories jeràrquiques, no? Bé, podria ser aquesta o una altra, però bàsicament sí que va molt bé per posar una mica, no etiquetes, però sí categoritzar tot això que estem fent. Llavors, ells, l'OSDE en el darrer estudi, que el podem penjar després, parla de regulació emocional, parla de col·laboració,
parla d'obertura de ment, no? A mi m'agrada molt el terme en anglès d'open minded, no? D'obertura de ment, d'obertura a les experiències. Parla de participació, de compromís, és a dir, de l'engagement, no? També en anglès, i a realització de tasques. Clar, quan parlem d'estabilitat o d'equilibri, parlem de regulació emocional. Quan parlem d'empatia, de cooperació, parlem de col·laboració. Quan parlem de tolerància, de creativitat, de curiositat, parlem d'aquesta obertura de ment, no? D'aquestes experiències d'obertura de ment, de sortir d'aquella ment més tancada. Quan parlem de sociabilitat o d'assertivitat, estem parlant també de participació, de compromís, o quan parlem de responsabilitat, d'autocontrol, parlem, no?, de la nostra realització de tasques. Per dir-ne un exemple, no? Però sí que convido en aquesta categorització que ens pot ajudar a anar col·locant en diferents caselles tot això. Inevitablement hem de parlar del que ha emergit amb la pandèmia, ho sabem i no ens hi encantarem, però sí que el que veiem molt clar és que no podem amb tot. Per tant, hi ha coses que ens poden, som vulnerables, ha emergit la vulnerabilitat. Hem entès que som una gran xarxa d'interconnexions, per tant, que qualsevol petit moviment afecta globalment. Per tant, hem d'entendre el concepte d'interdependència i de sociabilitat. I que els canvis i compromisos ineludibles en l'àmbit micro, en el nostre àmbit personal, els necessitem per contribuir a la transformació i a l'ecosostenibilitat de l'àmbit macro, no? De la comunitat, del món i els ecosistemes globals. Per tant, tres conceptes que penso que hem de ser-ne molt conscients, no? De la vulnerabilitat, de la interdependència, d'aquesta necessitat que tenim d'interdependència i sociabilitat, i de comunitats i ecosistemes globals. I clar, davant d'això, necessitem infants i joves amb autoestima i resiliència. Segurament la Maria ens en parlarà, no?, de la resiliència. Necessitem infants i joves amb empatia i assertivitat. I necessitem infants i joves amb responsabilitat i, sobretot, compromís social, no? Volem que mirin el món de manera crítica, que portin solucions constructives, que tinguin una mirada positiva, que siguin resilients, que tinguin flexibilitat mental, la que dèiem al principi, i que interactuïn amb l'entorn, amb consciència, amb ètica i amb compromís, doncs, ecològic i social. I clar, inevitablement, parlant de tot això, per mi el que més em ve al cap és la paraula comunitat. Sense la comunitat, penso que és impossible arribar a desenvolupar tots aquests aspectes. I clar, aquesta comunitat, en primer lloc, l'adult, no? Mirem-nos al malic i pensem quin tipus de lideratge com a adults estem exercint, no? I una mica dir-vos que quan vàrem escriure el llibre, en una de les preguntes de com ens veien els adults, sapigueu que els tres adjectius que van sortir més amb tots els joves, i ja us dic que eren comunitats rurals, comunitats urbanes, d'escoles i centres de diferent tipologia, als adolescents, doncs hi ha tres adjectius que es van repetir a tot arreu, que eren que ens veuen els adults ratllats, amargats i estressats. Clar, davant de tot això, dius, creixeu, veniu a la vida adulta, que això serà fantàstic, no? I no ho és tant. Jo havia llegit feia temps en un article a la revista Forbes que justament deia que les emocions que els adults més portem a la feina són l'enuig, la frustració i l'ansietat. No cal anar a Forbes, els adolescents ens ho diuen cada dia, no? Per tant, mirem-nos al malic i pensem, no, què estem fent nosaltres, no? També en aquest sentit. I per aquí crec que també és molt important que ens hem de cuidar per cuidar. Cuidem-nos per poder cuidar i jo com a docent encara afegiria formem-nos per poder cuidar, perquè això és molt necessari. Perquè en la recerca que nosaltres vam fer, d'aquí ve el títol del llibre, sapigueu que som els seus primers influencers. És a dir, que es miren molt YouTube, que es poden mirar moltes xarxes, però que els primers que exerceixen un bon exemple són els adults que tenen al costat. Per tant, la comunitat. Primer, els adults que la formem. Després, els adults educadors i educadores, no? Passen moltes hores en els centres i, per tant, per desenvolupar tot això, per mi és bàsic, i aquí ho llanço, que pensem quines experiències d'aprenentatge estem potenciant a les nostres aules. Perquè determinades experiències d'aprenentatge no faciliten que l'infant i que el jove desenvolupi cap de les destreses o adquireixi cap d'aquests valors, no? D'aquests valors que parlàvem ara al principi.
Hem de facilitar que el noi, noia, l'alumne, passi del jo al nosaltres. I, per tant, és molt important que els exposem a experiències d'aprenentatge que facilitin la cooperació, que incentivin l'expressió, el pensament crític, el resoldre, no? El fracassar i tornar-hi, el fracassar i tornar-hi. Que hi haguin espais a les aules per les individualitats, perquè cadascú pugui desenvolupar el seu talent, però que a les aules hi haguin espais per la comunitat, en majúscula, també no només en el treball equip, sinó que el que es fa a les aules surti a fora i el de fora pugui entrar, i espais per les potencialitats, per desenvolupar les diferents potencialitats de cadascú. No? Per tant, en aquest sentit, el que hem de fer, i per mi és clau, poder desenvolupar un aprenentatge actiu, on s'aprengui fent, on s'aprengui pensant, on s'aprengui sent. Pensem ineludiblement en la creativitat, també segurament en parlaran, no?, les meves companyes, amb el joc i l'art, no? Mirar, tocar, descobrir, experimentar, imaginar, expressar, crear, que ells puguin, a través de diferents llenguatges, expressar. I parlem també de resolució de problemes, d'autonomia, de col·laboració, no?, d'exposar-los en aquestes experiències de fracàs. Per tant, la primera cosa que jo posava sobre la taula avui és el nostre paper com a adults i com a docents, no? Mirem-nos com això nosaltres ho estem treballant. La segona cosa que jo posava és les experiències d'aprenentatge que nosaltres estem facilitant, perquè sense, per mi m'és molt difícil, sense posar-los a determinades experiències d'aprenentatge, que desenvolupin tot això. I el tercer pilar, per mi, és les famílies. És a dir, si parlem de comunitat, hem d'entendre sí o sí que hem de parlar el mateix idioma que les famílies. I, per tant, hem de ser optimistes a pensar que podem compartir i treballar amb els pares i mares. Hem de proporcionar segurament a les famílies estratègies de suport a l'aprenentatge a casa i hem de facilitar ponts i vincles de comunicació, perquè si no, no parlarem el mateix llenguatge. No? I per mi, per tant, i acabo, tots els paràmetres educatius han de contemplar tota aquesta dimensió socioemocional. Perquè fixem-nos, no? Si parlem de tecnologia, que també la Mercè segurament en parlarà amb molta millor expertesa que jo, no? Parlem de xarxes, estem parlant de gestió dels temps que fan els nostres joves. Estem parlant d'autoregulació, estem parlant d'autoestima, estem parlant del concepte que ells tenen d'ells mateixos, d'autoconcepte, perquè moltes vegades anem a buscar a fora el que no trobem en un mateix, no? Estem parlant de pensament crític, perquè, clar, si no ens ho passem tot. Si parlem de sexualitat o d'educació afectiva o sexual, estem parlant de llibertat, estem parlant d'educar en el respecte, estem parlant d'educar en la responsabilitat. Si parlem de l'aprenentatge, que deia abans, estem parlant del vincle, i en el vincle hi entra tota aquesta interdependència social, totes aquestes parts de les emocions. Per tant, a mi em sembla que ens hem de preocupar de tots aquests aspectes que travessin d'alguna manera el que estem fent a les aules, acompanyar les famílies a que també això sigui així, perquè si no, el que no podem fer és dir avui toca parlar de col·laboració. Després hem de treballar d'un en un. Tu aprens a col·laborar quan veus que l'altre és diferent, que té unes capacitats diferents i que segurament descobriu un dia que junts us complementeu i us multipliqueu. No? Si no, és molt difícil. Ja sabem, no, que els valors són per ser viscuts, no per ser ensenyats. I la cognició d'aquests valors i coneixements és fonamental, bàsicament, en les emocions. No? Jo ja fa molt temps, en un article, crec que era per M-Schools, justament doncs, fa anys, jo havia dit que cal posar cor a la tecnologia i a la pedagogia. I a mi em sembla que aquesta és la clau. No? A la tecnologia s'ha de posar tota aquesta dimensió i a la pedagogia també. I em costa molt veure-ho, si no, per separat. En aquest sentit, doncs sí que jo crec que tot ciutadà s'ha d'implicar en la millora de la comunitat i per poder millorar la comunitat hem de treballar també tots uns aspectes nosaltres mateixos. Sembla que els 10 minuts primers, no? Fantàstic, Montse. Moltíssimes gràcies per aquestes primeres aportacions. Ara és el torn. Ja has dit moltes coses i ja hi tornarem amb moltes d'elles. Ara, per això, dono pas a la Mercè Gisbert. Mercè és catedràtica de Tecnologia Educativa del Departament de Pedagogia a la Universitat Rovira i Virgili. La Mercè també és l'investigadora principal del grup de recerca ARGET, Applied Research Group in Education and Technology. Ha estat dipent de diversos projectes de recerca sobre tecnologies i educació d'àmbit català, espanyol i internacional. Coordina a la Universitat Rovira i Virgili el doctorat interuniversitari en Tecnologia Educativa i també coordina el FIET. Mercè, aquest, fillet, aquest Fòrum Internacional d'Educació i Tecnologia, també interuniversitari. Mercè, tens la paraula. Moltes gràcies per ser aquí avui. Molt bé.
Moltes gràcies, David. Moltes gràcies a la Mobile World per convidar-me i encantada de compartir sessió amb Montse i Maria. Bé, jo, si m'ho permeteu, agafaré el testimoni de la Montse, agafaré este coret que dia ella i començo la meva explicació per la part del cor que hem de posar la tecnologia i l'educació. Pensant com enfocava la meva intervenció, pensava en que fa molts d'anys que parlem d'aprenentatge significatiu, és una expressió que solem utilitzar moltíssimes vegades, i sense voler fer una aproximació tècnica, perquè tampoc no és l'objectiu, bé, simplificant molt el significat de l'expressió, tant més significatiu és un aprenentatge com més afectiu és, no? O sigui, com més s'endinsa en la nostra pròpia persona. Per tant, jo crec que, com dia Montse, en realitat aprendre és un acte afectiu, individual i també col·lectiu, no? I, per tant, això ho hem de tindre clar. És veritat que alguns plantejaments molt tecnocràtics de l'educació potser ens han portat a oblidar una mica aquesta part emocional i afectiva, jo crec que només una mica, més sobre l'estratègia i el paper que de facto, i també se li ha acusat al món tecnològic d'eliminar aquesta part afectiva que en teoria ha de caracteritzar el procés d'aprendre i el procés educatiu en general, no? Dit això, crec que no podem entendre l'educació, tampoc l'escola, sense tindre una perspectiva comunitària d'això, no? I de fet, mentre preparàvem la sessió esta, vam fer un previ en David i en Montse, i David deia, bueno, potser hem de parlar de la tribu que educa, i vaig trobar que era una expressió, diguem, molt gràfica per a explicar per què la formació i l'educació en general és responsabilitat o és una cosa que s'ha de fer entre tots, no? És comunitària, no és només una qüestió de l'escola, no? I en aquest sentit, la tecnologia ens ha facilitat molt la vida aquests últims anys i durant el temps de pandèmia és una de les majors aportacions probablement que ha fet la tecnologia, el capacitar en aquesta tribu per a poder participar directament del procés d'ensenyar i d'aprendre. I de fet, si ho penseu, els que teniu fills menuts o adolescents o bueno, qualsevol persona jove que teniu a casa, els pares o els responsables d'aquests joves no han tingut altre remei més que incorporar-se activament en aquest procés formatiu. I, per tant, vol dir que tenen un paper, que això ho diem sempre, no? Però després, en realitat, acaben sent com a compartiments estancs, no? Llavors, no es treballa de la mateixa manera el procés d'aprendre a casa, que a l'escola, que al context social. I me podeu dir, home, no, però no cal treballar-ho igual. No cal treballar-ho igual perquè són contextos diferents, però sí que cal tindre uns objectius compartits que permeten organitzar aquest procés formatiu en una sola direcció o en una mateixa direcció, més que en una sola direcció. Fet aquesta aproximació així més global, penso que des del punt de vista de les emocions hem de tindre en compte que aprendre o ensenyar ha de ser bàsicament un procés que ens ha d'ajudar a passar de la reflexió a l'acció o de l'acció a la reflexió. Crec que hauria de ser en les dues direccions. En la mesura en què serem capaços d'aconseguir això, i això serveix igual per a les famílies, per al professorat, per als estudiants, diguem que estarem més empoderats des del punt de vista educatiu. Per què? Perquè el fet de ser capaços de fer i després de pensar sobre el que han fet o pensar i després fer fa que el procés en si siga com a més consistent del que és estar ara, no? Aquí podríem dir, bueno, però tenim un problema en els currículums, per exemple, no? O en l'organització, sobretot, de l'ensenyament secundari postobligatori, en aquest cas, en un cas concret, el batxillerat, no? Perquè diguem que el context o l'entorn ens marca una pauta determinada que a vegades els temps i la meta final on ens fan arribar és molt més important que el procés formatiu i l'incorporar dins d'aquest procés formatiu aquesta significativitat que poden tindre les emocions o el fet de poder entendre que estic aprenent i per què ho estic aprenent. Però és evident que el fet de
convertir el procés d'aprendre en un procés actiu d'acció empodera. Els estudiants sobretot, no? I llavors els que esteu al centre, o els que ja estem, jo estic a la universitat però també tinc estudiants, això és evident, quan tu els llances un repte, ells s'impliquen personalment i el fet de ser capaços d'implicar-se personalment fa que allò tinga un significat i tinga un sentit, cosa que no en té tant, diguem, si els ho donem tot fet o tot pautat, tot i que ells a vegades, ells, quan dic ells, vull dir els alumnes, ells i elles, a vegades ho prefereixen perquè és més còmode, tu dis-me què vols que faiga, quan de temps tinc i ja arribaré i ja està. No? I per tant, jo crec que el tema competencial mal entès és este, és excessiva pauta i és marcar unes metes en funció d'aquella persona que programa i no generar un camí que pot ser tan llarg o pot arribar tan lluny com cada un dels que aprenen són capaços d'arribar-hi. No? El fet de poder considerar el fet d'aprendre o el fet formatiu des d'un punt de vista, diguem, més que social, comunitari, si és que la tribu esta és la comunitat, ens permetria, algo que diem des de fa temps, hi ha projectes, hi ha iniciatives, de tindre una mirada de 360. Crec que és fonamental. Fonamental per què? Perquè els estudiants aprenen quasi més fora de les aules que dins de les aules. Llavors sí que parlem molt de Flipped i sí que parlem molt de metodologies d'estes actives, invertides i coses així, però després la realitat és que acabem manant deures per fora i després esperem que els haguem fet i vinguin a la classe i ens expliquen no sé què, no? Però això realment no invertim res, senzillament diferenciem dos escenaris, un que és individual i que està fora del centre i un altre que és el centre i que és més col·lectiu, no? Però en la mesura en què aquest procés col·lectiu és un procés de col·laboració, també fa que tothom tinga un paper en aquest procés d'aprendre. I este tothom tenint un paper el que fa és ajudar moltíssim. Segur que, bueno, jo no tinc fills, però tinc nebots menuts i adolescents, no? Si comparo els d'una casa i l'altra, estan a dues cases diferents, tenen pares diferents, jo us diria que el model dels pares d'acompanyar el procés d'aprenentatge d'una casa i de l'altra són bastant diferents, molt diferents. Però el que sí que és evident en els dos casos que l'entorn familiar té molt clar quin és el valor d'aprendre, quin és el valor d'educar i quin és el valor d'anar avançant intel·lectualment a mesura que anem pujant de cursos o que anem descobrint coses noves. No? Per tant, parlem d'un entorn que el que fa és no només motivar, sinó incentivar i incorporar aquesta acció també al procés de formació, diguem, familiar, no? Que em podeu dir, bueno, pues ojalà tots fossin així. És evident que no tots són així, però hi ha diferents gradacions d'això, no? I, per tant, l'únic que hem de fer és tindre-ho en compte i considerar-ho. El paper de la tecnologia en totes aquestes coses serà tan més important com més capaços serem d'incorporar-la de forma natural al procés. La tecnologia no ha de substituir a ningú. La tecnologia tampoc, per se, no soluciona res. És una eina, és un recurs, a vegades motivador, a vegades ens permet anar més de pressa, a vegades ens facilita un procés, però per se l'artefacte tecnològic en si no aporta una millora, no aporta res, no? Tampoc no és un perill, és el perill és com l'apliquem o com l'usem, no? Llavors, per exemple, al començament de la pandèmia em va preocupar moltíssim que, bueno, que hi havia un programa, crec que era de TV3, que van convidar a pares, no? I llavors la dada en què començava la discussió era que havia augmentat, crec que era un 34%, l'accés dels joves i adolescents a les pàgines, diguem, pornos. Però en cap moment ningú va parlar d'educació sexual. I per tant, això ho fico només com a exemple, que passa en més temes, no? Perquè el repte no era aminorar el percentatge de gent que entra en aquesta pàgina. El repte era dir com eduquem aquesta gent perquè inclús entrant-hi, perquè acabaran entrant igual, sàpiguen com gestionar això, no? Això és una mica el que deia Montse ara, d'intentar gestionar el procés formatiu i també en entorns tecnològics i digitals. Clar, jo crec que moltes vegades, sense ser maximalista, els pares que estan tan preocupats de que els fills feien un mal ús de les xarxes és que no saben com educar-los perquè en feien un bon ús.
I això també ho podríem elevar al sistema escolar, no? Moltes vegades quan ens dediquem a parlar d'això, quan prohibim, és que no sabem com entomar el tema, perquè si no, no caldria prohibir, no? Llavors, en aquest sentit, jo crec que el repte fonamental és per a que un aprenentatge realment impacte el subjecte que està aprenent, ha de tindre un component emocional. I el component emocional té que veure, bàsicament, en saber gestionar allò que estem fent, saber gestionar no només els continguts, sinó també els mitjans i els recursos, i, evidentment, necessitem evidències de tot això, no? I les evidències de tot això és la capacitat que tots hauríem de començar a tenir, i després de la pandèmia és més evident encara, de recollir dades de manera sistemàtica de tot el que passa al procés educatiu per a poder-les analitzar i poder treure conclusions. I quantes més dades tinguem, molt millor, no? Este és el tema central del FIET al que feia referència abans David, que en tot cas, bueno, el torn de preguntes, si voleu, ja m'extendré una mica més. I res més, gràcies. Mercè, moltíssimes gràcies per totes aquestes reflexions molt interessants. Tinc la sensació de que no tindrem prou temps en aquesta hora i mitja per parlar de tots aquests fils que estem encetant, tots interessantíssims, però espero que en els temps que han de venir puguem seguir reflexionant plegats sobre tot això. I ara, sense més dilació, vull introduir a Maria Patkowski en aquesta sessió. La Maria és professora i investigadora de la Facultat d'Educació Social i Treball Social de Pere Tarrés, a la Universitat Ramon Llull. La Maria és recentment doctora, felicitats Maria, en Ciències de l'Educació, llicenciada en Belles Arts i té un postgrau en Cultura Visual. Actualment és professora i investigadora en la Facultat d'Educació Social i Treball Social de la Universitat Ramon Llull i també és professora del Consorci d'Educació de Barcelona. Maria, ens encantaria escoltar què tens per dir i per afegir el que han dit la Montse i la Mercè. Vale, bona tarda a tothom. Gràcies per convidar-me. De fet, és per a mi un plaer conversar amb la Montse i a la Mercè sobre totes aquestes temàtiques, no? Penso que són molt interessants obrir el debat i obrir la reflexió sobre tot aquest entorn de la pandèmia, com ens ha afectat des de diferents llocs, no? Jo, com a profe d'art de l'aula, des de l'ESO, la Visual i Plàstica, que treballo a les arts, i treballo també a la universitat des de les arts i la cultura, investigo sobre aquest entorn, no? I em pregunto des d'aquest lloc. I per això les tecnologies per mi són una eina molt important que hem de començar a pensar com les anem incorporant dintre d'aquest context de pandèmia, els efectes de la pandèmia, no? Perquè, clar, a nosaltres la pandèmia ens ha afectat moltíssim, no? Ens ha afectat a l'aula, ens ha afectat la manera de comunicar, de relacionar-nos entre les persones, ens ha afectat emocionalment, però també ens ha afectat en la manera de veure el món i també ens ha afectat en la manera d'aprendre en aquest món, no? Perquè, clar, les eines digitals que estaven al voltant de la pandèmia eren eines que ja estaven presents, però que no havien estat del tot pensades, no? I del tot reflexionades. En la pandèmia hem d'haver fet un ús tan gran i s'ha obligat a pensar, no? I doncs com acompanyem en aquest procés a les aules? Com estem pensant aquestes eines, quin lloc li donem, no? Perquè, clar, nosaltres com a professors utilitzem les eines per ensenyar, però ens fa preguntar també com acompanyem, que és important el procés d'acompanyament que tenim a l'aula, perquè aquestes eines puguin arribar a ser eines de realment d'autodescoberta, d'aprenentatge, de reflexió en el món de la nostra canalla, no? Nens, joves, de les aules, no? L'impacte que va tenir la pandèmia com a ésser humà va ser impressionant. Jo crec que encara no tenim una visió, perquè estem immersos dintre del problema. Penso que quan passi més temps tindrem una visió més global, però de tot hem d'aprendre i hem de començar a buscar dades, com deia la,
Mercè, no? Estic completament d'acord que aquestes dades hem de començar a pensar-la i començar a recollir-la. Creies al començament de la xerrada el que ens havies convidat, estaven les emocions, aquestes emocions nosaltres les estem entenent. De fet, si nosaltres comencem a pensar en les emocions per allà al 95, quan Daniel Goleman havia traslladat aquesta idea de les emocions, no? Les competències emocionals, no? I havien començat a pensar en les emocions, doncs hem retomat molts aspectes que ja estaven latent, no? Perquè dintre de les l'educació mateixa, les emocions estan implicades. No és que hi ha un poc en les emocions. Nosaltres mirem la cola nova i totes les emocions formaven part de l'ésser humà que va sortir a la pandèmia. És el repte que hem de pensar ara des de la paraula resiliència, no? Perquè de fet és una de les paraules que jo crec que en aquest moment és molt important, perquè ens obre camps per a començar a pensar no només en aquesta resiliència que tenim les persones, sinó com eduquem a la resiliència. La resiliència no és un fet donat. Nosaltres disposem de, com a ésser humà, de la resiliència, però com a educadors hem de saber, com a acompanyants del procés educatiu, hem de saber que nosaltres podem educar a la resiliència. I a les nostres aules és el gran repte, no? Les competències digitals formen part d'unes eines importants que també hem d'incorporar i hem d'educar a la resiliència per a les competències digitals, no? Com a acompanyar des de la distància als nostres nens, als nostres joves, perquè puguin pensar el seu món humà, que tenim part del nostre aprenentatge és virtual, doncs hi ha una enorme quantitat de contingut que està a la xarxa, però nosaltres com a educadors hem de saber acompanyar, no? I això és un art, no? De saber acompanyar, perquè els nens, quan arriben a aquesta informació, li puguin donar forma des del seu context, des del seu lloc com a ésser, com a persona, com a ésser que s'estan descobrint, no? I després també volia retomar una de les qüestions que estava pensant quan parlava amb les meves companyes, és sobre els drets fonamentals, no? Nosaltres tenim l'educació com un dret fonamental de la humanitat, tenim la cultura com un dret important de la humanitat i un repte a la humanitat. Totes aquestes qüestions de drets encara no estan del tot, no hem assumit del tot el repte en si mateix, no? Perquè de fet, si no, no parlaríem de l'exclusió digital que tenim en molts de casos, no? No només que es tracta de l'accés a la tecnologia, sinó quan està la tecnologia, com acompanyem perquè aquesta tecnologia pugui despertar nous aprenentatges, perquè pugui generar una nova forma, perquè puguin ser creatius, perquè puguin pensar a través de la descoberta de tanta quantitat d'informació. Doncs ara van sortir moltes idees, però prefereixo, doncs, si us sembla bé, doncs, en la conversa anar posant lloc a aquestes idees i anar contestant les preguntes que ens demana el públic també. Moltíssimes gràcies, Maria. T'hem escoltat prou bé. Has tingut algun problema de connectivitat? La connexió ha fallat una miqueta, però t'hem pogut seguir prou bé, d'acord? Es tallava una mica. Moltíssimes gràcies a les tres per fer aquestes exposicions inicials. Han sortit un munt d'idees. Jo voldria començar, si us sembla bé, parlant d'un bloc
d'una idea que em ronda pel cap voltant de tot això que dèieu i d'aquesta temàtica, que és el tema de aquesta dualitat entre les competències, aquesta tensió entre preparar per les competències professionals i versus educar per unes competències emocionals i existencials, no? per aquest aprendre a viure. I tot això també en el marc de com es pot treballar tota aquesta educació emocional en les diferents etapes de l'educació formal i des de diferents matèries curriculars i de forma transversal. Perquè crec que era la Mercè que en algun moment s'ha referit als compartiments estancs, no? I a la mirada 360, i a la Montse també deia de com flueix entre les aules, i no és això de, ara, avui toca parlar de col·laboració, avui no? Com veieu tota aquesta integració en les diferents etapes educatives de l'educació formal, de tots aquests aspectes que heu estat elaborant? Qui s'anima? Bueno, l'educació formal i les emocions, jo començo, no? Després de les meves companyes demanaré que també puguin intervenir, no? Clar, nosaltres quan dintre de l'educació formal incorporar les emocions així directament ha estat vista o incorporada en les últimes dècades, no? Com ho deia abans, no? Les escoles, el pensament pedagògic més transformador de les escoles revolucionàries, no? Que han generat totes aquestes pedagogies obertes han estat anteriors, però nosaltres hem donat hem fet molt cas a la raó, no? Com ho diu el Fernando Manés, doncs nosaltres prenem decisions. En aquestes decisions que prenem com a éssers humans, les emocions són presents. De fet, el principal concepte per a prendre una decisió sobre les coses són el component emocional, però sempre en l'emoció està la raó implicada. Doncs perquè com a éssers humans, nosaltres compartim, tenim aquesta part de les emocions perquè ens arriba tot, nosaltres podem conèixer el món a través de les emocions, però hi ha un apartat que és la raó també, que està implicada dintre del component emocional que utilitzem. I doncs en la qüestió formal, doncs jo crec que s'ha d'incorporar molt més, per això no genera un aprenentatge que sigui difús, al contrari, jo penso que podem entrar a través de l'emoció a la persona directament, al centre del seu aprenentatge, del seu interès, a través de l'emoció, i és un component bàsic de tots els éssers humans. Mercè? I després la Montse, us sembla? Sí. Bé, jo crec que el tema que has incorporat de la transdisciplinarietat i la interdisciplinarietat, jo crec que hauríem d'atendir a la trans més que a la interdisciplinarietat, perquè la interdisciplinarietat encara ens dona aquella opció de continuar fent compartiments estanc i a vegades compartim el que fem, però la trans no tens altre remei més que anar encaixant totes aquestes coses, no? Bé, tornaria al principi de la meva intervenció. Qualsevol procés d'aprendre, si no és significatiu, i per ser significatiu ha de tindre una part d'emoció, no acaba permaneixent, no? I per tant, bé, una de les deficiències del nostre sistema escolar formal o sistema educatiu formal, tots els nivells, és que està massa centrat en el currículum i sobretot en aquelles etapes que són finalistes, no? Llavors, en la mesura en què siguem capaços de flexibilitzar aquest currículum, hi ha coses que també se flexibilitzarien més, no? Inclús la pròpia formació del professorat també són compartiments estancs. M'és igual la formació del professorat d'infantil i primària que el de secundària, perquè en realitat tenim matèries que es van explicant separadament i bueno, la pretensió és que el pràcticum i els treballs de final de grau i al final de màster, en el cas del màster de secundària, acabaran integrant tot. Però a vegades ho integren i a vegades no ho integren. I no passa res, no? No és un requisit per a tindre la certificació d'aquella titulació. Llavors, clar,
En el cas de la nostra universitat, quan vam fer la reforma de les titulacions per adaptar-nos a Bolònia, vam fer matèries molt grans, de molts de crèdits i equips docents. Equips docents que tenen un coordinador i que actua cada una de les persones de l'equip en el moment que li correspon. Això implica una planificació conjunta, això implica tindre't que organitzar per a saber exactament què ha passat abans, perquè tu el que fas és incorporar-te al procés quan l'altre ha acabat i després de tu vindrà un altre, però també us puc dir que els col·legues nostres no estan gens contents en aquest sistema. De fet, ara s'està preparant una reforma dels títols d'altra vegada i una de les coses que volen eliminar és això. Volen tornar a parcel·lar aquestes matèries grans perquè és més fàcil i més còmode treballar individualment que treballar en equip o treballar col·lectivament, no? I, per tant, aquest és un problema. Probablement, si el currículum fos com a més flexible i menys parcel·lat, estaria bé, no? Una discussió que tenim moltes vegades és si quan parlem de tecnologia hem de parlar de tecnologia per àmbits de coneixement. Jo tinc claríssim que no. La tecnologia és un mitjà i un recurs i, evidentment, des del punt de vista del software, des del punt de vista de les apps, per exemple, doncs, evidentment, quan fem la selecció, n'hi ha unes més adequades per ensenyar ciències naturals i unes altres més adequades per ensenyar història. Però quan diem això estem parlant del contingut, no estem parlant de l'estratègia o de l'eina en si, no? Que en aquest cas podria ser la mateixa aplicada als diferents àmbits de coneixement, no? Llavors, jo penso que bueno, és un problema cultural i de política educativa, el tema del currículum, no? I llavors, també és l'excusa, moltes vegades, dient no, és que el currículum diu que he de fer això, i ho faig. I així no em cal plantejar fer una altra cosa diferent, no? Llavors, aquí ampliaríem la tribu esta que diem al principi i hauríem de ficar els que prenen decisions de política pública aquí també per a veure quines coses són les que podríem articular de manera conjunta. Això és el que se m'ocorreix ara mateix. Moltes gràcies, Mercè. No sé si la Montse està... No sé si està amb nosaltres. Ha tingut també un problema, però està accedint. Mentrestant, us llenço una altra idea, una altra provocació en aquest sentit. Hi ha una qüestió que vosaltres també heu anat dient com una constant en les vostres intervencions, que és el tema, el fet de la pandèmia. M'agradaria que també poguéssiu dir-hi la vostra, per si us sembla que tot aquest sotrac que ha sigut i que està sent encara la pandèmia i aquesta disrupció que ha provocat a tots nivells, si creieu que en l'àmbit que ens pertoca a nosaltres, l'educatiu, si això pot plantejar fer tota una sèrie de reflexions en la línia que comentava la Mercè, per exemple, que ens permetin no només pensar en connectivitat, que és absolutament necessari que tothom tingui accés a dispositius i a una connexió a internet, sinó totes aquestes totes aquestes reflexions i totes aquestes tot això que hem après, que ja venia d'abans, però que la pandèmia ens ha posat davant dels ulls, si creieu que això es pot suposar o hauria de suposar un reset, no? O que realment un seguit d'accions i de reflexions de canvi transformativa en aquest sentit. Montse, hola, ens pots sentir? Sí, no sé si mai ja havíem sentit, si no canviaré d'ordinador perquè m'està fallant la connexió. Perfecte, ara et sentim i et veiem perfectament, Montse. Val, he tingut problemes, coses que malauradament del que estava parlant la Mercè. I poder ens retirem, no sé, reprenc amb la teva pregunta, David, val? Deies a partir de la pandèmia, la pandèmia ens ha fet palès, penso que coses que ja eren latents, és a dir, que el que dèiem de que el sistema doncs, molt focalitzat en la transmissió de coneixement, amb un currículum molt tancat, això ja sabíem que no funcionava, pensàvem que teníem competència digital i hem vist, no?, també que no era suficient la competència digital que teníem, parlo des de l'àmbit
docent, no? Perquè, bueno, per arribar a l'alumne, doncs, és la necessitat que teníem del vincle, de refer les coses d'una manera diferent, perquè si no, el que no podíem fer és només transferir, no? Coneixement. Jo parlava abans de, hem vist que important que és el tema de tribu, de comunitat, de xarxes independents, del teixit social, de veure que no anem sols, que ens necessitem. Necessitava dir el treball d'equip docent, però també amb entitats, amb mentoratges, amb institucions que ens podem donar la mà i que ens poden ajudar i que ens necessitem. Totes aquestes sinergies que s'estableixen i la vulnerabilitat de la que jo parlava, és a dir, som humans i, per tant, fallem i tenim unes mancances i, en aquest sentit, reconèixer les mancances d'un és un pas endavant per saber també tot allò que ens pot ajudar a avançar, tot allò que ens pot, doncs, complementar com a persones. I el meu dubte que tinc, i el poso sobre la taula i el comateixo, és si realment hem après, no?, tot això, o no estiguem en aquesta situació de que ja no hi som tant d'emergència, però ja no estem en aquesta situació, les coses tornaran a ser com eren. Pensem que, clar, hi ha una cosa que és negativa, i hem viscut una part negativa, també ho han viscut els nostres joves, els nostres adolescents, els infants, però sí també un període de descoberta, descoberta d'habilitats, descoberta de temps. El temps que hem pogut passar amb el pare és d'humans, no? Ho deies, la meva gent és això. Montse, disculpa, perquè... Montse, disculpa que et talli, perquè la connexió, que estàs dient és molt interessant, però s'està tallant el que estàs dient. No sé si potser val la pena canviar canviïs d'ordinador, perquè no podem seguir amb les teves reflexions. Anem a seguir mentre la Montse mira d'arreglar aquests problemes de connexió. Amb les següents preguntes també. Que és al voltant de... perdoneu que m'he perdut. Al voltant de les evidències, Mercè, i que també la Maria també n'estava d'acord. Aquest és un debat interessant, també. És el fet de com es pot... em venen al cap diverses idees. Eh? Una és aquesta tendència també, no?, a mesurar l'èxit d'un país o d'algú en funció de qüestions molt, molt quantificables, no? Aquests estatus molt, molt, molt tangibles, molt evidents. El PIB, en el cas dels països, no? I, en canvi, mai, això d'un índex de felicitat dels individus que conformen una societat, això és com una mica, sembla com una mica com una votat d'algú, no? I en canvi em sembla bastant, bastant rellevant tenir en compte aquests paràmetres. Quan parlàveu d'evidències en aquest context d'educació emocional, com creieu que es poden recollir i es poden elaborar, digerir i convertir en propostes en aquest sentit holístiques i rupturistes respecte de la tradició pel que fa a la forma d'ensenyar a les escoles dels últims 100 anys o més enllà? Bé, si voleu començo jo. Jo enllaço això amb la pregunta que havies fet abans, perquè m'havia anotat aquí, bueno, coses que havien ficat en evidència, s'havien evidenciat encara més durant el temps de la pandèmia i que, bueno, que realment la pandèmia també ha evidenciat que com a sistema no recollim dades de manera ordenada i això ens ha jugat absolutament en contra, perquè hi ha algunes coses que si les haguéssim tingut registrades haguéssim pogut definir, que fos teòricament, per exemple, perfils d'aprenents, perfils de professors, tipologia d'ús de la tecnologia, i això hagués accelerat moltíssim el tema d'ordenar que havíem de fer en un moment crític i d'urgència, no? Llavors, clar, ja sabeu que en general hi ha tota una corrent que quan parles de grans volums de dades i d'analítica de dades, més igual teaching com learning analytics, la crítica està servida, no? Perquè hi ha qui només veu la part negativa d'això, però oblideu-vos
de que les dades aquestes tenen noms i cognoms. A mi, com a investigadora, el que m'interessa és tindre un gran volum de dades. Perquè us feu idea, aprendre o educar és un procés continu. I ni les polítiques públiques ni els projectes de recerca que ens financien mai ens permeten fer una recerca longitudinal. L'única manera de fer una recerca longitudinal és que tinguem observatoris que depenen de l'administració pública, que de manera sistemàtica recullen totes les dades i que les fiquen a disposició de la gent que fa recerca. I quan dic gent que fa recerca no em refereixo exclusivament al professorat que estem als grups de recerca de la universitat. Jo crec que ja és important o imprescindible. De fet, el dilluns presentàvem el manifest aquell de la Bofill de millorar el finançament de la recerca educativa. Més que millorar és que tingui algun tipus de finançament sòlid. I la Pilar Gargallo deia clarament que els professors en exercici s'haurien d'incorporar als grups de recerca ja. Perquè, de fet, ja estan. Nosaltres fa molts d'anys que treballem amb els professors en actiu, o bé perquè fan tesis doctorals o bé perquè participen en els nostres projectes de recerca, no? I, per tant, tindre evidències ne podem tindre de tot. Algunes seran quantitatives, podrem fer analítica de dades, les altres seran qualitatives, les podrem generalitzar menys, però no per això són menys útils. Per exemple, tenim un projecte de desenvolupament de l'Observatori de la competència digital del professorat d'infantil, primària i secundària, i també ho extenem a la universitat perquè també en això estem, hi ha una part d'analítica de dades, però n'hi ha una altra de pràctiques exemplificadores. O sigui, algú com la Montse o com la Maria que fan una pràctica, que l'analitzem, o sigui, la disseccionem i una vegada disseccionada la publiquem perquè servisca d'exemple a nosaltres. I disseccionar vol dir com la planifico, com l'executo, com l'avaluo. Ja sabeu que un altre dels punts crítics de la pandèmia i el confinament ha sigut l'avaluació dels estudiants. La major part de professors no han sabut com sortir-se'n. Què vol dir això? Vol dir que l'avaluació és en si un procés de recollida d'evidències, en aquest cas, del procés d'aprenentatge. Imagineu-vos lo ric que seria si tot això ho tinguéssim ordenat, ho volquéssim tot en una base de dades i després poguéssim traure conclusions de sistema. Seria molt potent. És el que fan els països nòrdics, per exemple. Quan ens diferenciem dels altres, d'aquestes coses no en parlem quasi mai. També en podríem parlar, no? I, per tant, un altre punt feble, la competència digital del professorat. Fa anys i més anys i més anys, el programa d'informàtica educativa de la Generalitat comença l'any 85. Fa molts d'anys que fem recerca sobre el nivell de competència digital del professorat. Segurament, quan analitzarem les dades després de la pandèmia, haurem pujat una mica, però durant molts d'anys vol dir un parell de dècades llargues, no hem passat del 50% de professorat que fora competent digital. I hauríem de veure en quin nivell és competent digital. Això també ho hem d'entomar. És imprescindible. La tecnologia ha vingut per quedar-se. Fa temps ja. No només en temps de pandèmia. I, per tant, això és fonamental, no? I, bueno, podria continuar, però per no monopolitzar el temps, paro aquí. Gràcies, Mercè. Crec que hem pogut recuperar la Montse. Si em sents, em pots moure una mà, Montse? Perfecte, super. Doncs aprofito que ja la tenim aquí per obrir un altre tema i parlant de connectivitats que a vegades no funcionen del tot, que és el tema de la hiperconnectivitat i els joves. El llibre que vas escriure, que vau escriure amb l'Eva Bach, que va ser a partir d'aquesta recerca que vau fer, parlava d'un concepte, no? O molts conceptes. Un d'ells, un concepte força, una idea força, era la idea de l'influencer, no? Dels referents dels joves. Ho dic perquè ara, canviant una mica de tempo i de partitura, me'n voldria anar cap a aquesta, si creieu, o com ho veieu, o què podeu dir sobre aquesta mena de crisi de l'atenció motivada per la hiperconnectivitat, l'atenció durant diària i durant moltes hores a les pantalles, a les xarxes socials, als likes, als selfies,
el fet de voler aquesta al Twitter i a la polarització, a la, no, a la simplificació de les idees, a tots aquests conceptes que orbiten al voltant de l'ús del mòbil i de més, i com això afecta la visió del món de les persones, joves i adultes, i com creieu que tot això s'ha de canalitzar a través de tot el que hem dit fins ara, i a partir també una mica de les idees que hi ha en el llibre Mares i Pares Influencers. Montse, et cedeixo tu el primer torn de paraula, després anem a la Maria, si et sembla. Molt bé, gràcies. Disculpeu, perquè no sé, perquè jo crec que és tema del dispositiu, he canviat també d'aparell. M'ha sabut greu perquè, bueno, quan et passen aquestes coses, doncs et sap greu, i més quan és així en directe i també quan et perds intervencions de les companyes. Ho reprenc amb la pregunta que fas. A veure, el que està clar és que darrere de tot això, jo m'anotava tot el que anaves dient, David, clar, estan hiperconnectats. Clar, aquí hi ha dues coses, no? Una que és clara, que és el referent adult. No ens ha d'estranyar, diu en Jordi Jovany, no?, en el seu llibre La família en digital, que estiguin hiperconnectats, si ens veuen a nosaltres també hiperconnectats tot el temps. I aquí hi ha una cosa clau per mi, que torna a raure amb el que dèiem abans, conceptes de regulació emocional, d'autocontrol, la gestió que fem dels temps. Es passen molta estona a la pantalla i són temps que aquests s'han de regular ja des de petits en l'àmbit familiar, no? Llavors, clar, quan arriben a l'adolescència diem socors, no? Està tot el dia amb el mòbil, però mentre ha estat petit i ens ha anat molt bé posar-li la tableta al cotxe mentre el portem a escola, perquè així doncs està entretingut, o quan anem a un restaurant, més que ensenyar el saber estar i el compartir i el dialogar, doncs és més fàcil donar-li la pantalla. Llavors, per tant, hi ha certs aprenentatges, abans ho deia també la Mercè, que han d'entrar en les famílies ja des de que són més petits, perquè si no, quan donem el dispositiu, a vegades és tard. Aleshores, també, i relaciono que quan donem el dispositiu hem d'estar preparats i preparades per ensenyar tot un seguit d'aprenentatges que van vinculats a aquest dispositiu. Allò és una finestra al món i pot ser un campi qui pugui. Aleshores, quan jo dono el dispositiu, he de ser capaç de seure amb el meu fill, amb la meva filla, a parlar de molts temes que, si no, abans ha sortit, no? Per exemple, la pornografia. Bueno, doncs jo he de ser preparat per afrontar temes d'educació afectiva sexual. La gran pregunta és, no?, a quina edat el mòbil? Jo sempre dic, no?, no hi ha segurament una primera edat per cada família, cada alumne, cada noi, cada noia és diferent, i s'ha de tenir en compte molts barems, no? A vegades diu ser l'únic de la classe que no té el mòbil li pot ser beneficiós o no, o pot ser el que quedi exclòs ja, perquè sabem que això també genera exclusió. Ara bé, què és important? Que quan el noi, noia, que l'infant accedeixi al dispositiu, no el llancem al precipici, sinó que li ensenyem tot un seguit de coses que van vinculades a tot això. Jo deia abans la gestió dels temps. No es poden passar tota l'estona connectats, no? Nosaltres fem la comparativa, a vegades amb un exercici adolescent, que jo crec que podríem fer també adults. Hi ha una graella que, justament ara, jo citava en Jordi Jovany, que ell en el seu llibre menciona, de dir, bueno, anem a fer un càlcul de temps. Quant temps passem amb l'ordinador, quant temps amb la tablet, quant temps amb el mòbil, quant temps amb la PlayStation, no? quant temps amb pantalla. Tu fas aquell exercici amb joves, allò és un campi qui pugui de temps, eh? I endemàs, no? Vinga temps. Jo els relaciono amb un altre exercici de temps, que també us convido a fer, d'ensenyar als infants i joves els altres temps que són importants per al desenvolupament de la persona i que, per exemple, Siegel també els anomena, no? Temps d'inactivitat, temps de joc, temps d'estar amb els altres, temps d'activitat física. Aleshores, tu fas això i d'aquest temps, ni idea. I aquests temps són importants pel desenvolupament del seu cervell i pel desenvolupament cognitiu també de la persona. Per tant, clar, això va tot relacionat amb tots aquests, en què estiguem preparats per ensenyar tot això. És igual que abans deia, no? Donem l'eina, sí, però l'eina per se no canviarà res. Doncs la tecnologia sola sí que pot canviar moltes coses i que, fins i tot dolent si no l'acompanyem d'altres coses. I tu deies també l'autoconcepte o els likes. Clar, per què busquem likes? Perquè busquem reconeixement i busquem el reconeixement a fora. Hi ha un vídeo que també us convido a veure que a YouTube, que és Are you living an Insta life? Life, no? Vius una vida, are you living an Insta life? I és molt interessant, no? Perquè fixa't quants escenaris de vida feliç tots preparem perquè els altres vegin que feliços que estem.
I això és veritat, no? Que et queda a un mateix, de dir, bueno, tots s'ho passen bé, tu estàs aquí, tothom està on és, no? Per tant, tot això va vinculat amb aquests valors, no? que hem d'educar. És a dir, quan donem tecnologia, pensem en la gestió del temps. Quan pensem en els likes, què busquem? Reconeixement. Per tant, anem a educar l'autoestima i anem a educar l'autoconcepte. I ho veig tot molt relacionat, perquè si no, doncs és molt difícil després aturar certes coses. És una eina, no? I és una eina que té moltes possibilitats, però que també té un costat fosc. I hem d'ensenyar i educar en el costat fosc de la tecnologia i les xarxes. I no us oblideu que en els nostres qüestionaris, en la recerca de gairebé 2.000, no? En la primera edició del llibre en 2.000 adolescents, el primer influencer és l'adult. Admiren la tieta, no? M'ha fet gràcia la Mercè que diu soc tieta, però sàpigues que en el llibre vam descobrir el personatge de la tieta influencer, perquè és un referent. Quan tenen problemes, doncs poden admirar l'àvia per la capacitat de superació, per la capacitat de tirar endavant. És a dir, quan són aquells valors no tangibles que jo parlava al principi, van a buscar un adult de referència. Per tant, som capaços de seure amb els nostres fills, amb els nostres alumnes i educar en tots aquests paràmetres. Per mi això és clau. Mercè, Maria, voleu afegir alguna cosa? O passo la pregunta, com vulgueu. Jo, sobre la tecnologia, no? La tecnologia, de fet, és una manera d'aprendre. No? Hem canviat els temps i hem canviat les tecnologies. Nosaltres parlem de les tecnologies digitals ara mateix. I, clar, això, el que estem parlant realment, el que posa a la base és que no es tracta només de disposar de la tecnologia, de l'ús d'un dispositiu, sinó es tracta de com arriba aquesta informació, de com acompanyem aquesta informació, no? A l'accés de la informació, perquè si parlem de la inclusió digital, no només hem de posar el foc a l'accés de l'aparell o l'accés de la tecnologia, sinó a l'accés de l'equitat en la inclusió digital, i per això necessitem el de l'acompanyament, no? És la inclusió de la tecnologia, l'accés al dispositiu i l'accés a aquesta manera d'aprendre que té la digitalització, però també necessitem de l'equitat, i per això estem nosaltres els mestres a l'aula per acompanyar, perquè aquest procés d'aprenentatge tingui un accés a la informació que doni sentit, perquè clar, si no, quan els estudiants accedeixen a les xarxes, a buscar informació a les xarxes, a buscar blogs, el que ho fan és, doncs, agafen un concepte, doncs, contesten una pregunta, no es tracta d'això, justament, no? Es tracta de poder digerir aquesta informació, fer-la pròpia, fer-la seva, no? I donar-li una nova forma. I per això han de ser creatius, no? I nosaltres hem d'estimular, com a educadors, aquest aprenentatge perquè hi hagi un abast, que sigui l'accés, però també hi hagi una reflexió al voltant de l'accés de la informació, perquè aquest accés pugui contestar les seves preguntes, no? Respondre aquestes preguntes d'una manera creativa. Molt bé. També m'agradaria posar damunt d'aquesta taula virtual que estem compartint la qüestió de la formació. Abans la Mercè s'hi referia i hi ha la formació dels futurs docents, no? Aquests alumnes que tens a la universitat, la formació dels alumnes de la Montse i la Maria als instituts, a les escoles i també a la Universitat Maria, i també la formació de les famílies, no? Dels pares i mares. Com veieu tot aquest? Com es pot articular una formació sòlida, holística i profunda en tots aquests aspectes, tant pels educadors, ja sigui amb el barret de pares o amb el barret de mestres? Com ho veieu? No sé si voleu, començo jo en la formació de mestres, que és un tema discutit, criticat. Les facultats de formació de mestres fa anys que estan com a menystingudes en general, perquè en teoria formem
molt malament als mestres. I sí que és veritat que, per exemple, ara tenim un currículum de formació de fa 15 anys, que fa molt de temps que s'hagués tingut que revisar, no? Revisar un pla d'estudis és quasi la dimensió desconeguda des del punt de vista temporal, vol dir que ocupes des de que comences fins que acabes la reforma i te l'aproven i ho apliques 3 cursos acadèmics com a mínim. Això és una quantitat de temps immensament gran perquè el context canvia moltíssim i vol dir que quan vas aplicar el pla que has reformat hauries d'estar reformant coses ja, no? I tornar a reformar és molt complicat, és complicat d'agències de qualitat, bueno, és igual, no us avorriré en això, no? Sí que és veritat que arrel d'un projecte ARMIF, que és un projecte finançat pel programa MIF, el programa MIF és un programa d'innovació i millora en la formació de mestres, hem aconseguit arribar a un acord totes les universitats públiques catalanes i Blanquerna, Ramon Llull, per a incorporar la competència digital docent al perfil de formació dels mestres i també un acord de tots els vicerrectors de les universitats conforme aquesta competència l'avaluarem i l'acreditarem. Perquè, clar, abans que parlàvem del currículum, si transversal, si no transversal, dir-vos que segurament als altres nivells educatius també, tot allò que és transversal és de tots i no és de ningú. Per tant, és molt difícil que tingues evidències al final i, bueno, en definitiva, hem aconseguit, jo crec que això és algo que no té d'altra comunitat de l'estat espanyol i, per tant, estem contents d'haver-ho aconseguit, incorporar aquesta competència dins del currículum de formació. Me podríeu preguntar, això és suficient? Probablement no, però és un primer pas, és un primer pas, no? Llavors, des d'aquest punt de vista, sí que és veritat que, com us deia abans, el currículum de formació dels mestres té massa compartiments estancs i això també s'hauria de reformar, però això és més una qüestió de proposta metodològica que una altra cosa. És veritat que hi ha tot un pla per a poder incorporar la formació en alternança a tota la formació de mestres, això suposaria un canvi substancial des del punt de vista qualitatiu en la qualitat de la formació, en apropar-los al món professional, però segurament aquesta no és l'única solució que hauríem d'aplicar per aconseguir que els mestres estiguin formats d'una altra manera. Hi ha dos temes que estan aquí latents des de fa uns quants anys, que és donar totes aquelles eines al professorat que els puguin permetre ser innovadors i investigadors. Primer, des del punt de vista del desenvolupament professional, ni ser innovador, ni ser transformador, ni fer recerca està molt ben valorat. Durant molt de temps, i encara ara, Maria és doctora recent, comptava més un curs de 40 hores que una tesi doctoral. I us podem assegurar, Maria i jo, perquè les dues som doctores, que és la feina d'aprenentatge més llarga que fas en la teva vida, però més potent també des del punt de vista d'aprendre, no? I des del punt de vista de sistematitzar-te mentalment i, bé, doncs, si no som capaços de reconèixer l'esforç d'una persona que dedica voluntàriament un temps fora de la seva feina a fer això, tenim un problema com a sistema, no? Perquè el que fem és valorar aquelles coses que són puntuals. I durant tot aquest tema de pandèmia han fet milers d'hores de formació d'eines. N'han fet molt poques de processos de transformació. Sí que n'han parlat molt, de transformació digital, però quan tu mires l'oferta formativa, en general, acabem solventant problemes puntuals, que no dic que no s'hagin de solventar, però això impedeix tindre una visió més global i més ampla del món on estàs, no? Perquè acabes enfocant-te només a solventar allò, no? Tenim un problema de sexting, solucionem-lo, però clar, este és un problema puntual, però que ha estat enmarcat dins d'un context i que el produeixen una sèrie de coses, no? Anem a atacar el problema des del principi, no al final, perquè si no, no mai sabem quin és el diagnòstic clar d'aquella situació. Jo crec que aquesta és una de les dificultats que tenim i això se reprodueix a tots els processos formatius, no? Però bueno, jo he parlat d'universitat més, que és el que més conec. Maria, Montse, com ho veieu des de més la perspectiva de l'escola? Aquesta interdependència entre família, escola, la tribu, etcètera, aquesta formació, aquesta coeducació, com es pot formar les famílies? Com es pot ajudar en aquest procés?
Nosaltres, el que estava dient la Mercè, doncs clar, a mi em toca moltíssim, no? De fet, nosaltres una mirada així holística ens manca, no? Sempre la formació està centrada en contingut, anem canviant els temps i anem canviant els continguts, però així com nosaltres demanant als nens, als joves a l'aula, de treballar en grup, treballar en equip, i tenir una mirada global, doncs això també ens hem de ser possible per a nosaltres els profes, els docents, no? Hem d'aprendre a treballar junts i per això hem de treballar en una mirada complexa, en una realitat complexa, multiprofessional, multicultural en la mirada, no? Per aquesta mateixa complexitat, però hem de definir també els rols de participació de cada expertícia, no? En la participació, perquè, doncs, clar, la mirada a vegades transversal, això que deia la Mercè ara, no? Que és de tots i és de ningú, doncs jo crec que milloraria molt més la qualitat si som capaços de definir els objectius de la intervenció de cadascuna de les àrees específiques, no? Compartint un projecte que sigui complex, no? Per això nosaltres, els profes, els mestres a l'aula, hem d'aprendre també, com a docent, a compartir el nostre saber amb els col·legues, no? Aquesta és una de les qüestions, no? I també, doncs, en la formació, doncs, també proposar aquesta reflexió, que és una mica macro, no? De les situacions, per a poder observar-la, poder pensar, poder proposar nous reptes per a investigar. A mi, reprenent una mica el que deien les companyes, em venien com diferents coses al cap, no? La Mercè parlava d'aquesta formació a docents, intentant no només, no, que siguin competents en l'eina, sinó també innovadors i transformadors. A mi em venen al cap els alumnes i allò que treballem amb els alumnes és també que siguin innovadors, que siguin transformadors i que siguin capaços de generar coneixement, de construir, no?, coneixement plegats, perquè si no tenim joves, parlant per exemple de competència digital, com deia la Mercè, que només juguen, xategen o pengen fotos. Aleshores hem de pensar que si volem ciutadans i ciutadanes que intervinguin en un món millor, els hem de fer entendre que la tecnologia ha de poder ajudar també a construir aquest món millor i ajudar-los a ell, doncs, a generar aquest coneixement i a fer coses diferents i a fer-les en positiu. I, per tant, això què vol dir? Això vol dir treballar molts aspectes, no? No només l'eina en si, sinó treballar aspectes com la ciutadania digital, ètica i civisme a la xarxa, el respecte, l'etiqueta, tot això ha d'entrar a les aules dels joves i dels infants graduat i seqüenciat. Això i els altres aspectes, com també deia la Maria, no? Treballant en equip, construïm i ens adonem, doncs, que l'altre és diferent, però que junts també, com deia al principi, multipliquem. I per tant hem de pensar en aquestes experiències d'aprenentatge que puguin facilitar totes aquestes, construir, no? totes aquestes valors, totes aquestes aptituds i habilitats de l'alumne i que ens ajudin també, d'alguna manera, que el docent ho puguem documentar, no? Perquè al cap i a la fi el que estem fent és ajudant-lo a créixer. Per tant, necessitem evidències també d'aprenentatge de tot el que és la dimensió personal i social de l'alumne per poder-lo ajudar a construir. Amb el tema de les famílies, per mi és clau que aprenguem junts a parlar una mica el mateix llenguatge, no? Per evitar una bretxa. Abans posàvem l'exemple de la tecnologia. És clar que ens va passar també durant la pandèmia, i ho he dit en d'altres taules, no? I en altres fòrums. Quan els alumnes han tingut el dispositiu, resulta que el dispositiu ha servit per tot menys per aprendre. Per què? Doncs perquè a vegades les prioritats de les famílies, les necessitats són altres. I, per tant, hem de compartir significats, hem d'aprendre a compartir el llenguatge. I això vol dir obrir les portes de les aules a les famílies per poder acompanyar, per poder establir ponts, diàlegs, i hem de formar-nos. Jo penso que tant docents com pares i mares necessitem una formació per adequar tot el que avui hem estat posant sobre la taula, totes aquestes necessitats que tenen els infants i joves i que a vegades a un mateix, doncs, també ens costa, no? Fixeu-vos que tenim nanos, doncs, no, molt poc tolerants al fracàs, amb un nivell d'autoestima molt baix,
hi ha molts atacs d'ansietat, d'angoixa, de sentir-se doncs, que no atraparan. En etapes posteriors, també abans de sortir al batxillerat, doncs, també passen aquestes coses. I clar, això vol dir que els docents hem de poder-hi donar resposta i, per tant, segurament vol dir formar-nos amb unes competències, amb unes habilitats que, per les quals no havíem estat preparats, perquè per poder cuidar, doncs, el que dèiem, ens hem de cuidar i hem de també formar-nos per saber-los acompanyar amb totes aquestes, amb tots aquests processos. Per mi això és clau, no deixar mai d'aprendre, perquè jo crec que si hi ha alguna cosa que és permanent avui en dia és el canvi. I, per tant, hem d'estar preparats també com a adults, sigui amb el barret que tu deies, David, d'educador, sigui amb el barret de mare o pare, per donar resposta a tot això. I el paper de la recerca, no? És importantíssim, no? Polítiques culturals, polítiques educatives que ens ajudin a la recerca, als profes que estem en el món, com bueno, ara totes tres, no? Treballant en directe en els problemes i després també transferint aquesta experiència a més gent, no? Que són formadors de tots i doncs això és important. A la meva aula del grau universitari d'Educació Social i Treball Social venen molta gent justament perquè quan jo plantejo els temes, plantejo des de com s'estan vivint en directe per als nens, per als joves. Doncs això és una experiència brutal, no? I això ens connecta, ens dona una primera informació, tenim a l'abast una informació molt valuosa, doncs, però com ho fem des de les polítiques culturals, des de les polítiques educatives, per fomentar aquest pas de les persones que estem en l'aula en directe treballant amb nens o amb joves i que estem també a la universitat, i com podem fer perquè hi hagi també més recerques que ens ajudin a pensar en general a tots, no? Perquè totes aquestes recerques moltes vegades estan passant per processos de molta vulnerabilitat en els processos, no? Que tenim realment molt poc pressupost dedicat a gent que pugui dedicar-se a investigar o que pugui dedicar-se a divulgar certa informació que s'està pensant des de les teories, no? Sí, doncs això, ens queden pocs minuts ja d'aquesta sessió. Jo ja voldria anar concloent, si voleu fer alguna última reflexió que per culminar aquesta sessió que hem transitat plegats. Jo, de tot el que heu dit, em quedo amb moltíssimes coses. Hi ha una idea que em ressona molt, que és aquesta de, al final, el que hem de tenir en compte és que la competència digital és important, però la competència emocional ho és igualment important, tinc la sensació que a vegades és una dimensió que queda com en un plan secundari, no? I que és molt important posar-lo en un primer terme, tenir-lo present. La finalitat de l'educació és això que deia en Rousseau, no? Aquest contracte social, aquest ofici d'aprendre a viure i el viure bé en el sentit filosòfic, el saber viure com a individu, en societat, i poder tenir una bona vida en aquest sentit. I el paper de l'escola és molt important, el paper dels educadors que esteu als centres educatius és molt important, però no deixem de banda que tot això és feina de tota la tribu, des de les polítiques públiques i tot el que envolta a un alumne i els seus referents, i que hem de cuidar-nos a nosaltres mateixos, no? per poder ser exemples i ser referents dels més petits. Hi ha hagut un parell de frases que m'han agradat molt. Una és la que has dit, Montse, de posar cor a la tecnologia i a la pedagogia, i en tenia una altra d'això també, no? La Mercè, que es referia abans, de la tribu caduca, no? No sé si voleu dir alguna cosa més a tall de conclusió, i amb això acabaríem aquest diàleg sobre educació emocional en un context digital.
Jo només afegiria, amb ja tot el que heu dit, que ara la Maria deia, parlava de la recerca. Jo també crec que en tots els àmbits és clau que invertim en recerca, que ens doni evidències i a partir d'aquí construir. I jo encara diria una altra cosa també, una altra R, em venia al cap, que és treballem-ho amb rigorositat, que moltes vegades molta gent es pot pensar, no?, que treballar aquesta dimensió socioemocional a l'aula, això és Euro Disney. No, no, això ha de ser seriós i vol un treball de planificació rigorós, com jo deia abans, no?, quan tu els exposes a determinades experiències d'aprenentatge, pensar en quin moment entra l'empatia, en quin moment la cooperació, la col·laboració, en quin moment l'autoregulació, no?, com els ajudem a autoregular-se de manera que això de cap de les maneres sembli xauxa, que no és només riure, aplaudir i fer quatre salts, de cap de les maneres, sinó que va una mica més enllà. En el llibre de les grans lliçons del segle XXI, Yuval Noah Harari diu dues conclusions. Una és coneix-te tu mateix, per tant, realment anem a mirar-nos nosaltres també com a adults, no?, com fem aquest creixement personal. I dos, que necessitarem grans dosis per ser bons ciutadans, ciutadanes i adaptar-nos en els segles que venen, grans dosis d'equilibri emocional. Per tant, sí que és cert que ens ho hem de creure i això ha de trepitjar el currículum, per dir-ho d'alguna manera, d'una manera transdisciplinària i transversal. Gràcies, Montse. Mercè, Maria, si voleu afegir alguna cosa. Bé, jo en tot cas faria referència al que dius de la meva presentació del Fòrum Internacional d'Educació i Tecnologia, que com vos deia quan he fet la introducció està centrat en la recerca i en l'innovació i que té tres grans eixos. Un que és com construïm el procés educatiu en un context digital. El segon eix té que veure en processos d'integració i transferència de la recerca i la innovació. Massa vegades, inclús, recerca i innovació que es fa al propi centre se queda en un calaix o en un disc dur d'un ordinador i no el transferim, no hi ha ningú que se n'aprofita. I després, a diferència del que vam fer el 2014, han volgut donar un eix exclusiu a la ciutadania digital responsable, des d'una perspectiva genèrica i des de la perspectiva travegada d'esta tribu que ha d'educar, no? És un fòrum, més que un congrés, sí que hi ha aportacions, però bàsicament és un marc que el que fem és, vam començar a treballar el mes de gener, hi ha unes 60 persones treballant en 10 línies de treball i tenim previst, si la pandèmia ens ho permet, a l'última setmana d'octubre, 27, 28 i 29, fer un fòrum científic que serà per a les 100 persones aproximadament que acabarem treballant en les línies estes un dia i dos dies públic per a poder interactuar amb la gent que presenta les aportacions o que participa. I és un procés més bé de discussió i de generar, bueno, uns documents de treball que després publicarem, igual que vam fer el 2014, 6 anys després d'aquelles coses que vam dir que preveiem que passarien 5 anys després, no? I realment hi ha moltes coses que no han passat, eh? Sobretot tota la part de polítiques públiques, estem allí mateix, tota la part de competència del professorat també estem allí mateix i bueno, algunes coses sí que s'han accelerat en la pandèmia, però bueno, bàsicament és ficar en valor la part aquesta de sistematitzar la realitat, ja sigui la micro o la macro, no? Hi ha molts informes que últimament diuen que un dels grans problemes de les polítiques públiques, sobretot en incorporació de la tecnologia a l'educació, són els macroprojectes, que el que s'han de fer són microprojectes relacionats entre ells, perquè aquests són dels que tu pots tindre resultats abans de que el procés este de política pública acabi, no? Abans de que canvien a les persones o l'encaix o el punt de vista, no? I per tant això és important. I després, una altra cosa que volia incorporar tall anecdòtic, que encara que estem dient tots els dies que els joves estan enganxats a la tecnologia, penseu que cada any a classe tenim algun grup que es nega a utilitzar la tecnologia per principi i l'hem d'obligar a utilitzar-la, perquè li diem, perdona, estaràs formant a xiquets d'un món digital, no pots no utilitzar la tecnologia, és que va en contra dels meus principis, doncs haurem de revisar els principis. També us ho explico perquè veieu que hi ha contrasentits, no?, en la gent, i després són gent que estan enganxats al mòbil tot el dia, eh? Això també us ho he de dir, però només us ho explico com a anècdota perquè vegueu quan necessari és tindre evidències de la realitat, perquè parlem per intuïció tot el temps, i això ho hauríem d'acabar. Els països que realment tenen sistemes educatius potents tenen observatoris que es dediquen exclusivament a recollir evidències cada dia,
i cada moment del que passa a l'educació. I només així podem fonamentar les decisions que prenem, no? Si no ho fem així, difícilment ho aconseguirem, no? I bueno, això. Gràcies. Ens veurem al FIET seguríssim, allà hi serem. Maria, vols, et toca tancar aquesta sessió. Estàs amb, no podem sentir. Doncs, bueno, que és un repte molt difícil tancar una conversa tan maca i tan preciada. Les meves companyes han aportat moltes coses molt interessants. A mi tancar-la, doncs no sé si podré, no? Però sí, doncs, reflexionar, no? Que nosaltres, més enllà del saber que cadascú de nosaltres tenim i que compartim a les nostres aules, als joves o a la gent de la universitat, doncs, posar el focus en aquestes pedagogies crítiques, no? Perquè part de la nostra labor consisteix en justament proposar espais educatius transformadors per a que les persones s'involucren en el món, desenvolupen les seves habilitats, puguin dialogar entre elles i proposin millores i intercanvis comunitaris. No? Allò mai hem d'oblidar. Doncs amb això, moltíssimes gràcies. Us dono moltíssimes gràcies a Montse, a la Mercè i a Maria per haver-nos ajudat a il·luminar aquesta temàtica. Estem davant d'un repte immens i ineludible i espero que a partir d'aquí puguem seguir reflexionant i puguem seguir aportant moltes coses en aquesta temàtica. Moltíssimes gràcies a totes. Gràcies en nom de M-Schools. Gràcies a vosaltres. Veient, i ens veiem aviat. Gràcies. Adéu. Bona tarda. Adéu.